que avui ocupa aquest, bon dia. Aquest càrrec i comença ja aquesta sessió amb les paraules de la secretària. D'acord amb el que dis... Bon dia a tothom. D'acord amb el que disposen els articles 195 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General i 37.1 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals, s'ha de procedir a la constitució del nou Ajuntament de Premià de Mar, sorgit de les eleccions locals celebrades el dia 26 de maig de 2019, a quin efecte s'ha de celebrar sessió pública extraordinària de constitució. Els regidors i regidores electes, d'acord amb l'acta de proclamació expedida per la Junta Electoral de Sona, són els següents. El senyor Miquel Àngel Méndez Gil, per la candidatura de Junts per Premià de Mar, Partit Demòcrata. Senyor Antoni Subirà Comas, Junts per Premià de Mar, Partit Demòcrata. Senyora Concepció Morales García, de Junts per Premià de Mar, Partit Demòcrata. Senyor Rafael Navarro Álvarez, Junts per Premià de Mar, Partit Demòcrata. Senyora Elisenda Busquets Ferrando, Junts per Premià de Mar, Partit Demòcrata. Senyor Josep Maria Pep Ripollès Ballesteros, Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Premià de Mar, Acord Municipal. Senyora Mireia Cardús i Casas, per Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Premià de Mar, Acord Municipal. Senyor Daniel Torres i Segura, Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Premià, Acord Municipal. Senyora Anna Sosa i Ròdenas, Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Premià de Mar, Acord Municipal. Senyor Xavier Gatius i Vallès, per Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Premià de Mar, Acord Municipal. El senyor Andreu Montbrú Fuixet, per Crida Premianenca, candidatura d'Unitat Popular, Alternativa Municipalista. Senyora Francisca Paquita Guirau Torrente, per Crida Premianenca, candidatura d'Unitat Popular, Alternativa Municipalista. Senyor Sebastián Sebas Cava Fabregat, per Crida Premianenca, candidatura d'Unitat Popular, Alternativa Municipalista. El senyor David Gutiérrez López, pel Partit dels Socialistes de Catalunya, Units per Premià de Mar, candidatura de Progrés. Senyora Maria Luz Cánovas Delgado, pel Partit dels Socialistes de Catalunya, Units per Premià de Mar, candidatura de Progrés. El senyor Lluís Almirall, Galera Almirall, pel Partit dels Socialistes de Catalunya, Units per Premià de Mar, candidatura de Progrés. El senyor José María Cano Navarro, per Ciutadans, Partido de la Ciudadanía. La senyora Nieves Avendaño Jerez, per Ciutadans, Partido de la Ciudadanía. La senyora Raquel Solana Sanguinetti, per Ciutadans, Partido de la Ciudadanía. La senyora Elena Martín Díaz, per Premià en Comú Podem, En Comú Guanyem. I el senyor Rafael Fernández Rosa, per la candidatura de Premià en Comú Podem, En Comú Guanyem, els quals es troben presents en aquesta sala. Correcte. Seguidament, i d'acord amb el que disposen els articles 195 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General i 37 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals, es procedeix a la constitució de la mesa d'edat, que està integrada per la senyora Paquita Guirau Torrente, de 66 anys d'edat, regidora de major d'edat, que presideix, i el senyor Andreu Montbrú Fuixet, de 31 anys, regidor de menor edat, i actua com secretària la secretària de l'Ajuntament. Es fa constar que s'ha complimentat el que disposa l'article 104 del Reglament de Patrimoni dels Cens Locals sobre comprovació de l'inventari de béns i drets de la corporació, i s'ha efectuat l'arqueig extraordinari previst a l'article 36 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals. Així mateix s'informa que els regidors i regidores electes han formulat les declaracions sobre causes de possible incompatibilitat sobre els seus béns patrimonials i sobre qualsevol activitat que els proporcioni o pugui proporcionar ingressos econòmics. I a continuació es procedirà a la presa de possessió dels regidors i regidores. Per tal que els regidors i regidores electes adquireixin la plena condició del càrrec, s'haurà d'efectuar el jurament o promesa regulat al Reial Decret 707-1989, a quin efecte la presidenta de la mesa d'edat procedirà a llegir la fórmula i a continuació es cridarà als regidors i regidores electes perquè prestin el jurament o promesa davant la mesa d'edat i procedeixin seguidament a ocupar el lloc que tenen assignat a la sala. Bon dia. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor o regidora de l'Ajuntament de Premià de Mar, amb lleialtat al rei, guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya?
Senyor Miquel Àngel Méndez Gil. Sense renunciar als drets nacionals de Catalunya, sí, prometo i anuncio que resto a disposició del Parlament, màxima expressió de la sobirania del nostre país i del govern de la Generalitat. Senyor Antoni Subirà Comas. Juro, per l'expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant per la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Senyora Concepción Morales García. Ho prometo. Senyor Rafael Navarro Álvarez. Sense renunciar als drets nacionals i la llibertat de Catalunya, sí, prometo i anuncio que resto a disposició del Parlament, màxima expressió de la sobirania del nostre país, del president i del govern de la Generalitat. Senyora Elisenda Busquets Ferrando. Ho prometo i et prometo també treballar amb dedicació a la tasca que se m'encomana amb responsabilitat i dedicació. Senyor Josep Maria Pep Ripollès i Ballesteros. Bé, ho prometo per imperatiu legal, sense renunciar a treballar des dels ajuntaments i des de qualsevol indret per la República Catalana i per la llibertat del nostre poble. Senyora Mireia Cardús i Casas. Prometo per imperatiu legal i em comprometo a treballar des dels valors republicans per un Premià de Mar més just i més sostenible. Senyor Daniel Torres i Segura. Prometo per imperatiu legal, sense renunciar a seguir treballant per polítiques republicanes a Premià de Mar, per la llibertat dels presos polítics i per la Constitució de la República Catalana. Senyora Anna Sosa i Ròdenas. Prometo per imperatiu legal fins a la proclamació de la República. Senyor Xavier Gatius i Vallès. Prometo per imperatiu legal i fins a la proclamació de la República Catalana. Montbrú Fuixet. Sí, prometo, ho faig per imperatiu legal per poder treballar per la igualtat i la justícia social per tots els veïns i veïnes de Premià de Mar i sense renunciar als valors republicans i a l'autodeterminació plena. Senyora Paquita Guirau Torrente. Sí, prometo per imperatiu legal treballar pel benestar, la igualtat i els drets de justícia social per als veïns i veïnes de Premià de Mar sense renunciar mai a... Perdó, estic molt... sense renunciar mai als principis republicans ni al dret a l'autodeterminació. Senyor Sebastià Cebes Cava Fabregat. Ho prometo per imperatiu legal i per treballar pel benestar, per la igualtat i per la justícia social de totes les veïnes i veïns de Premià de Mar sense renunciar mai als principis republicans i el dret total a l'autodeterminació. Senyor David Gutiérrez López. Ho prometo. Senyora Maria Luz Cánovas Delgado. Ho prometo. Senyor Lluís Galera Almirall. Ho prometo. Senyor José María Cano Navarro.
Ho prometo. Senyora Nieves Avedaño Jerez. Sí, lo juro. Senyora Raquel Solana Sanguinetti. Sí, lo prometo. Senyora Elena Martín Díaz. Per imperatiu legal, ho prometo. Senyor Rafael Fernández Rosa. Ho prometo per imperatiu legal. Atès que han concorregut la totalitat de regidors i regidores electes en aquest municipi i en haver pres possessió i adquirir la plena condició del càrrec, com a presidenta de la mesa d'edat, declaro constituïda la corporació. A continuació, es procedirà a donar lectura al contingut de l'article 196 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, que regula el procediment d'elecció d'alcalde o alcaldessa. En la mateixa sessió de constitució de la corporació es procedeix a l'elecció d'alcalde d'acord amb el següent procediment. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalin les corresponents llistes. Bé, si algú d'ells obté la majoria absoluta dels vots dels regidors, es proclama electe. S'ha de dir que a Premià de Mar aquesta majoria absoluta és de 11 vots. C, si cap d'ells obté aquesta majoria, és proclamat alcalde, el regidor, regidora, que encapçali la llista que hagi obtingut major número de vots populars en el municipi. I en cas d'empats, es resoldrà per sorteig. A Premià de Mar, la llista més votada ha estat la presentada per Junts Premià de Mar Partit Demòcrata amb 2.745 vots. D'acord amb l'article llegit, s'aconsella que són candidats alcalde o alcaldessa, els regidors que encapçalen les corresponents llistes, que han obtingut representació i que són els següents. El senyor Miquel Àngel Méndez Gil, per la llista electoral de Junts per Premià Partit Demòcrata, vots obtinguts a les eleccions 2.745. Senyor Pep Ripollès i Ballesteros, per Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Premià Cort Municipal, amb 2.322 vots. Senyor Andreu Montbrú Fuixet, per Crida Premianenca, candidatura d'Unitat Popular Alternativa Municipalista, amb 1.813 vots. Senyor David Gutiérrez López, pel Partit dels Socialistes de Catalunya, Units per Premià de Mar, candidatura de Progrés, amb 1.753 vots. Senyor José María Cano Navarro, per Ciutadans, Partido de la Ciutadania, amb 1.498 vots. I la senyora Elena Martín Díaz, per Premià en Comú Podem, en Comú Guanyem, amb 1.303 vots. Per tant, a continuació es procedirà, posarem la urna, es procedirà a la introducció de les paperetes secretes a la urna dipositada a l'efecte. S'ha de fer constar que tots els regidors i regidores tenen la papereta, haurem de posar una creu a la candidatura per la votin, ficar-la dintre el sobre i anar-la posant a la urna. Moments està fent la votació en la qual els regidors estan avançant cap a l'urna, cap a l'urna que està situada on hi ha la mesa d'edat, i en ella van dipositant els vots que són unitaris i que evidentment es fa en secret. Després d'aquesta votació hi haurà el recompte i finalment sabrem qui serà el que ocupi durant aquests propers 4 anys l'alcaldia de Premià de Mar.
es va votant, la votació és ràpida, es va fent per grups i coalicions, i en aquests moments estan ja votant els membres d'Esquerra Republicana de Catalunya, i ja sembla que aquestes votacions, o sigui, tots els sobres estan dipositats dins de l'urna. I una vegada finalitzada la votació, la mesa d'edat procedirà a l'escrutini. Tal com explica la secretària, ara, un cop ja s'ha fet la votació, s'efectuarà l'escrutini d'aquestes votacions, moment en el qual sabrem qui ocuparà la presidència d'aquest consistori, l'alcaldia. Andreu Mombrú ha obert l'urna, no sense algun petit incident d'aquestes característiques, sempre ha caigut la tapa, però ja s'ha solventat. Vaig llegint. Josep Maria, Pep Ripollès i Ballesteros. I es fa la lectura de les paperetes. Josep Maria, Pep Ripollès i Ballesteros. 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 David Gutiérrez López. Josep Maria, Pep Ripollès i Ballesteros. José María Cano Navarro. Miquel Àngel Gil Méndez. Ai, Miquel Àngel Méndez Gil. Perdó. Miquel Àngel Méndez Gil. Miquel Àngel Méndez Gil. Miquel Àngel Méndez Gil. Josep Maria, Pep Ripollès i Ballesteros. José María Cano Navarro. Miquel Àngel Méndez Gil. David Gutiérrez López. Josep Maria, Pep Ripollès i Ballesteros. David Gutiérrez López. Josep Maria, Pep, Ripollès i Ballesteros. Josep Maria, Pep, Ripollès i Ballesteros. José María Cano Navarro. Ja les votacions i tot apunta que no hi ha una majoria absoluta. Miquel Àngel Gil és 5. Esperem el recompte definitiu, però pels nostres comptes ha semblat que la llista més votada encapçalada Miquel Àngel Méndez serà la que obtindrà l'alcaldia, donat que no hi ha aquesta majoria absoluta. Esperem per això la confirmació de la mesa d'edat
3, 3 en Ruti. 3 en Tan. S'està efectuant aquest recompte, un recompte que nosaltres hem anat seguint. I en el qual... Les papeletes... Les paperetes vàlides es distribueixen de la següent manera. Senyor Miquel Àngel Méndez Gil, 5 vots emesos. Senyor Josep Maria Pep Ripollès i Ballesteros, 10 vots emesos. Senyor Andreu Bombrú Fuixet, 0. David Gutiérrez López, 3 vots. Josep Maria Cano Navarro, vots emesos, 3. I la senyora Elena Martí, 0 vots. Es proclama... A la vista del resultat de l'escrutini, es proclama alcalde de Premià de Mar el senyor Miquel Àngel Méndez Gil. Queda preparat, per tant, tal com avançàvem, Miquel Àngel Méndez Gil... Que encapçala la llista presentada per Junts per Premià de Mar, Partit Demòcrata, en ésser el candidat que encapçala la llista que ha obtingut major número de vots en les eleccions i atès que cap candidat ha obtingut la majoria absoluta dels vots de regidors i regidores. És aquest el resultat, tal com avançàvem, Miquel Àngel Méndez continuarà a l'alcaldia de Premià de Mar 4 anys més, en principi el seu la llista més votada, i el no haver-hi una candidatura que assolís la majoria absoluta del consistori. 10 vots, per tant, per Pep Ripollès, hi ha hagut 3 vots per Josep Maria Cano, 3 vots per David Gutiérrez i 5 per Miquel Àngel Méndez. Seguidament es procedirà a la presa de possessió de l'alcalde, a quin efecte haurà d'efectuar davant la mesa d'edat el jurament o promesa regulat al Real Decret 707-1979. Si vol apropar-se... Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de Premià de Mar amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sense renunciar als drets nacionals de Catalunya, sí, prometo i anuncio que resto a disposició del Parlament, màxima expressió de la sobirania del nostre país i del Govern de la Generalitat. A continuació, per part de la presidenta de la mesa d'edat, es procedirà a entregar a la senyora alcalde la vara de comandament que l'acredita com a tal i la medalla de l'Ajuntament. Se li acaba de fer entrega, ara està fent les fotografies oficials amb aquesta credencial que li dona la credencial d'autoritat, de primera autoritat de Premià de Mar, aquesta vara de comandament, que és la que simbòlicament li ha fet entrega la presidenta de la mesa d'edat, Paquita Guirao. Ara ja els regidors ocupen les posicions que mantindran en el plenari, que presidirà a partir d'ara mateix ja l'actual alcalde, que reedita novament aquesta autoritat, Miquel Àngel Méndez. Que seu davant, que posa la barra de comandament a la taula i s'iniciarà ja, doncs, la segona part d'aquest ple de Constitució de l'Ajuntament de Premià de Mar. Sí, perdona, i l'altra de la petita.
estan... Ara, en aquests moments, quan prendrà la paraula la secretària... A continuació procedirem a lliurar als nous regidors i regidores les medalles que els acrediten com a tals i també el pin de l'Ajuntament. En lloc el senyor Antoni Subirà Comas. Són moments simbòlics, són moments en els que la primera de les credencials, evidentment, és la vara de comandament de l'alcalde Miquel Àngel Méndez, i ara es senyora dona Concepció la credencial de regidors a la resta dels senyora Concepció Morales García. Consistori que va cridar la secretària i que arriba a la taula presidencial on se li fa entrega d'aquest distintiu, el PIN, i a la vegada també el collaret amb l'escut de Premià de Mar. Senyor Rafael Navarro Álvarez. Es comença pel grup que més votacions vol tenir el 26 de maig, va ser Junts per Premià. Senyora Elisenda Busquets Ferrando. Nova regidora de Junts per Premià, que rep també aquesta distinció per part de l'actual alcalde Miquel Àngel Méndez. Senyor Pep Ripollès i Ballesteros. Ara és el grup d'Esquerra Republicana de Catalunya. Pep Ripollès, que recordem, ha tingut 10 vots en aquesta votació, però no ha pogut assolir la majoria absoluta. Senyora Mireia Cardús i Casas. Mireia Cardús, que també estrena en aquest cas la regidoria i que se li farà també la entrega del PIN i del collaret acreditatiu de regidora de l'Ajuntament de Premià de Mar. Molt de públic, que fa que aquest desplaçament dels regidors... Senyor Daniel Torres i Segura. Sigui un xic complicat, però que s'anirà agilitzant. Senyora Anna Sosa i Ròdenas. Anna Sosa, també. Quatre s'estrena de la candidatura d'Esquerra Republicana, que manté l'anterior plenari al seu cap de llista, Pep Ripollès. Senyor Xavier Gatius i Vallès. I Xavier Gatius, que és el cinquè dels regidors d'Esquerra Republicana de Catalunya, el que també es fa l'entrega del PIN i del collaret acreditatiu del regidor de l'Ajuntament de Catalunya. Senyor Andreu Mumburu Fuixet. Que repeteix en el regidor. I... senyora Paquita Guirao Torrente. Paquita Guirao, també de Cuida Permanente, que ha ocupat la presidència de la mesa d'edat, que sep i ha fet entrega de la vara de comandament a Miquel Àngel Méndez, i que ara ell li fa entrega de l'acreditació com a regidora de l'Ajuntament de Premià de Mar. Senyor Sebas Cava Fabregat.
Sebastià Cala s'estrena també a les llistes de la Crida Prominenta. És el tercer dels regidors d'aquesta coalició, d'aquest partit que ha concorregut a les eleccions del 26 de maig. I ell mateix es fa imposició de la credencial. No ha volgut que li posessin, l'ha posat ell mateix. Senyor David Gutiérrez López. I ara és el torn del Partit dels Socialistes de Catalunya, David Gutiérrez, que repeteix en aquest càrrec de regidor. Senyora María Luz Cánovas Delgado. María Luz Cánovas és la segona de la llista del Partit dels Socialistes de Catalunya que no estava en l'anterior consistori, que s'estrena també com a regidora. Serà aquesta legislatura. No que veurem aquesta regidora al plenari de l'Ajuntament de Premià de Mar. Senyor Lluís Galera Almirall. Lluís Galera Almirall, que és representant de la coalició que feia el Partit dels Socialistes de Catalunya en aquestes eleccions, Unió, i que s'estrena també, per tant, en aquest consistori. Però és representant del Partit dels Socialistes de Catalunya. Senyor José María Cano Navarro. I ara, José María Cano, de Ciutadans, partit que encapçalava ja en les anteriors eleccions i que repeteix també com a regidor. Senyora Nieves Avendaño Jerez. Nieves Avendaño sí que és nova en aquesta legislatura i a l'anterior també, o sigui, s'estrena com a regidora i forma part d'aquest grup ciutadans que en l'anterior legislatura no va tenir cap dona en la seva llista i que ara veurà que hi ha dos representants del consistori. Senyores Raquel Solana Sanguinetti. Raquel Solana Sanguinetti, que també forma part de la llista electa, en aquest cas, de la candidatura de Ciutadans. I Miquel Àngel Méndez li fa entrega de la credencial de regidora de l'Ajuntament de Premià de Mar. Senyora Elena Martín Díaz. Ara és el torn dels comuns. Elena Martín, sí que repeteix càrrec de regidora. Senyor Rafael Fernández Rosa. I Rafael Fernández. Per tant, els comuns són els que íntegrament repeteixen els mateixos representants de l'anterior legislatura. A continuació, cedirà l'ús de la paraula als caps de llista de cada candidatura. En primer lloc, la senyora Elena Martín Díaz, de Premià en Comú Podem, en Comú Guanyem. Molt bon dia. Des de Premià en Comú Podem us donem les gràcies per compartir aquest acte amb totes nosaltres. En primer lloc, volem agrair a cada una de les persones que ens heu fet confiança i que heu recolzat el nostre projecte. Un projecte fet de valors, d'igualtat, llibertat i de fraternitat. I un projecte fet d'experiència compartida. Un projecte ambiciós, molt ambiciós, de transformació de la nostra ciutat en un lloc més just, més net i més lliure. Dir-vos que aquest premià el volem fer amb vosaltres, amb tots i totes vosaltres, amb les associacions, amb les entitats, amb tota la gent amb la que compartim aquest model de ciutat. Ho pensem fer amb valentia, amb convicció, amb valors, amb principis ferms, amb mirada oberta, sincera, dialogant i respectuosa. En Rafa i jo entomem aquest mandat sabent-nos acompanyats per totes vosaltres. Gràcies pel camí que feu amb nosaltres. Ens esforçarem per estar a l'alçada de la vostra confiança. I bé, el resultat de les eleccions del passat 26 de maig feia possible configurar el nostre poble un govern d'esquerres i progressistes.
Nosaltres hem treballat intensament, amb compromís, respecte i responsabilitat, per bastir aquesta alternativa. I que avui no surti endavant ens sembla una enorme oportunitat perduda. Una enorme oportunitat perduda per la gent de Premià, especialment per aquella gent que més pateix. Malgrat tot, nosaltres no ens resignem. Front a la debilitat i l'aïllament de l'alcalde del PDeCAT, oferim la nostra energia, el nostre compromís, la nostra generositat per construir una alternativa valenta, una alternativa d'esquerres, una alternativa en favor de la gent. Avui, davant de totes vosaltres, agafem el compromís de seguir posant el nostre temps, els nostres vots i el nostre esforç, el nostre treball, per fer possible un ajuntament que sigui una xarxa, que no deixi caure ningú. Un ajuntament que treballi la diversitat als nostres carrers com una riquesa i que en faci la seva força. Un ajuntament feminista, igualitari i que posi la vida quotidiana al centre. Un ajuntament compromès, respectuós amb el medi, cuidador del mar i del litoral. Un ajuntament que cuida les persones i el planeta. Un ajuntament que estigui a l'alçada de la feina que se li encomana. Gestionar el que és de tots per cuidar la vida compartida i aconseguir que aquest poble en sigui una mica família. Amb aquest anhel treballem com hem treballat els darrers dies, com hem treballat sempre, amb respecte, amb sinceritat, amb les forces que configuren aquest nou ple, en especial amb les forces d'esquerres i progressistes. Perquè no renunciem al programa que hem elaborat, amb mesures imprescindibles per fer premiar aquest lloc de benestar compartit que mereixem, que mereixeu, totes, els nostres veïns i totes les nostres veïnes. Sense amics, amics i amigues, gràcies i a currar. Les paraules d'Elena Martín. A continuació, el senyor José María Cano Navarro, de Ciutadans, Partido de la Ciudadanía. ¿Funciona? ¿Sí? Sí. Gracias, alcalde. En primer lugar, darle mi enhorabuena por la elección y nuestros mejores deseos para este mandato. El grupo municipal formará parte de Ciudadanos, formará parte de la oposición, una oposición constructiva y abierta al diálogo, pero muy firme a la vez, como la que hemos realizado en estos cuatro últimos años. Lo primero que quiero hacer es agradecer la confianza que han depositado en nosotros los casi 1.500 vecinos que nos han votado en estas elecciones municipales, lo que nos ha permitido consolidar los tres regidores de Ciutadans y mantener la fuerza política que teníamos en el 2015. Os garantizo que nos esforzaremos para estar a la altura de esa confianza y para poder renovarla. Y deciros que para mí es todo un honor poder representaros desde las instituciones, desde la que debería ser la casa de todos los premianencs, desde el Ayuntamiento de Premià de Mar como regidor de la institución. Y hablo también en nombre de mis compañeras, de Nieves Avendaño y de Raquel Solana, dos personas excepcionales, valientes, con una capacidad de trabajo increíble y un corazón enorme, con las que tengo la inmensa suerte de compartir grupo municipal. Nosotros nos comprometemos a seguir trabajando con la misma ilusión y convencimiento del primer día por el progreso y el bienestar de todos los vecinos de Premià de Mar, dedicando nuestros esfuerzos simplemente a mejorar nuestro municipio, a mejorar nuestros servicios, nuestros equipamientos, nuestra economía y la atención a las personas para que nadie se quede a un lado cuando las cosas se le compliquen. Fiscalizaremos también toda la acción del gobierno municipal y seremos muy exigentes, como siempre, señor alcalde. Y también nos comprometemos a defender algo básico en democracia. Vamos a defender la libertad, la igualdad, la justicia y la solidaridad ante aquellos que quieren acabar con nuestra democracia desde los ayuntamientos. Ante aquellos políticos egoístas e insolidarios que quieren levantar de manera unilateral una frontera donde en estos momentos no la hay. Y le quieren dar un pasaporte de extranjeros a nuestros conciudadanos, a nuestros familiares y a nuestros amigos. Hemos tenido la oportunidad de ver hoy en sus intenciones, escuchando sus juramentos y sus promesas. Señor alcalde, decirle que nosotros no vamos a permitir que utilice el ayuntamiento con esos fines. Eso me parece que ya lo tiene claro.
Por otra parte, decir que en Ciudadanos hacemos una acción política constructiva, con propuestas, aportando ideas y trabajo, y lo hacemos gracias a todo el equipo que tenemos detrás, que como siempre explico a quien me pregunta, Ciudadanos de Premia de Mar no solo es la cara visible, no solo es los tres regidores, no solo es el señor con el pelo blanco, son un grupo de vecinos que han pasado a la acción, que han pasado de la queja a la propuesta y que han llegado a la conclusión de que hacían o hacían política o alguien la hacía por ellos. Un equipo siempre abierto al talento, un equipo incansable del que no puedo estar más orgulloso y que es nuestro pilar fundamental. La lista es enorme y no me quiero dejar a nadie, pero veo aquí a Antonio, a Basi, a María, a Marta, a todos ellos, a Rodrigo, a todos ellos quiero darles las gracias y también quiero decirles, chicos, seguimos trabajando como hasta ahora, tenemos un buen proyecto, tenemos la razón, estamos del lado correcto, vamos a mejorar Premia de Mar y la vida de nuestros vecinos y os garantizo que seremos muy firmes ante los intolerantes y ante aquellos que consideran que hay ciudadanos de primera y ciudadanos de segunda. También quiero hacer una mención especial a todos los que nos han acompañado en la labor municipal y de los que he aprendido y aprendo tantas cosas, gracias a Sergio Sanz, ilustrísimo, a Rubén Martínez, a Rodrigo Andrade y a David Espósito. Sin vosotros, el proyecto de Ciudadanos de Premia de Mar no tendría la fuerza que tiene hoy. Os debemos mucho y sobre todo quiero daros las gracias por seguir formando parte de este gran equipo y por seguir trabajando y aportando propuestas. Y me permitiréis que el último de mis agradecimientos sea para mi familia, sea para Yolanda, para Biel, para Álvar. Gracias por vuestra paciencia. Son muchas horas de reuniones, de comisiones, de plenos, horas que muchas veces os quito. Muchas gracias por vuestro apoyo incondicional. Y vecinos, estamos a vuestra disposición. No dudéis en contactar con nosotros y comentarnos cualquier tema de ciudad. Nosotros también buscaremos vuestra colaboración. Muchas gracias a todos. A continuació intervindrà el senyor David Gutiérrez López, Partit dels Socialistes de Catalunya, Units per Premià de Mar, candidatura de Progrés. Gràcies, senyor alcalde. Durant el darrer mandat, el Partit Socialista de Catalunya ha format part del govern municipal. Vam arribar a un acord de govern amb el PDeCAT amb l'objectiu d'aconseguir assegurar una agenda social que millorés els serveis públics prestats a les persones en diferents àmbits com són els serveis socials, l'educació, l'ocupació, el comerç, la promoció de la ciutat, la salut i el medi ambient. La nostra voluntat va ser, com ho seguirà sent, la de donar la màxima estabilitat i governabilitat institucional per tal de poder desenvolupar tots aquells projectes de ciutat, com per exemple el desenvolupament de la zona terrestre del port, la modernització del tram central de Gran Via i l'obertura de la mateixa cap al Torrent Malet, garantir una solució de consens per Camp Sant Pere, etc. Sempre he dit i hem dit que Premià de Mar és un poble amb moltíssimes potencialitats i que cal gestionar-ho bé, sense estridències, sense etzibades i molt menys sense explicar les coses com són. Els socialistes vam entrar en aquell moment al govern amb la ferma convicció i compromís de tirar endavant les nostres propostes amb les que es van presentar. Propostes com ara la d'afavorir la transparència de l'acció de govern, tirar endavant la pràctica de gratuïtat dels llibres escolars, donar un impuls al comerç locals o garantir uns serveis socials d'una manera més personalitzada i global. Han estat, doncs, 4 anys de mandat intensos, de molta feina, de molts canvis, de molts projectes i de molta, molta negociació. Aquesta és la paraula clau, negociació. Necessitem molta negociació, molta discussió, molta empatia per arribar a grans consensos, que aquesta és la segona paraula clau, el consens, tan necessari per a la política, perquè la política prengui aquell significat que moltes vegades oblidem, l'art de fer-lo possible. Els socialistes ens sentim satisfets amb tota la tasca dins d'aquell equip de govern, però sabem que no s'ha acabat la nostra feina, sabem que encara queda molt per fer. Avui no s'acaba res, avui comença tot. Volem aprofitar per agrair els 1.753 electors que ens van donar el seu suport a les passades eleccions municipals. Agrair també a la Mariluz i al Lluís, que de ben segur treballarem tots junts i tots plegats per fer valer les nostres propostes amb les que ens van comprometre. És per això que ens hem tornat a presentar amb la voluntat de seguir treballant com fins ara, amb les mateixes ganes i amb la mateixa il·lusió per tirar endavant les nostres propostes, on les persones siguin el centre de la nostra acció política. Volem seguir treballant per la modernització dels nostres serveis públics. Volem donar i dotar de més i millors recursos als diferents departaments de l'Ajuntament.
Volem seguir treballant per enfortir i millorar els nostres serveis socials i l'atenció a les persones. Volem seguir i volem garantir uns serveis educatius públics i de qualitat on tota la comunitat educativa pugui estar implicada. Ens volem dedicar en cos i ànima a que la ciutadania se senti segura al seu poble. Seguirem compromesos amb l'enfortiment del nostre teixit comercial i empresarial. L'urbanisme ha de ser un dels majors reptes que haurem d'afrontar durant el proper mandat. I aquí, tots junts, demano la màxima implicació perquè tot surti com ha de sortir. Bé, hem de treballar per al manteniment del nostre espai públic, ordenar i renovar el nostre mobiliari públic. Treballarem per la cultura i el patrimoni històric al nostre poble. L'esport i el lleure ens han de permetre crear teixit social i una vida saludable. Tenim tots, els que estem avui aquí a la sala, 28.071 raons per fer possible un Premià de Mar millor. Avui, com ja he dit anteriorment, no s'acaba res. Tot just tot acaba de començar. Aprofitem-ho. Treballem conjuntament per arribar a consensos oberts i plurals, sense presses però sense pauses, per anar mica en mica construint el poble que tots i totes les que vivim ens mereixem. Des del Partit dels Socialistes de Catalunya, avui continuarem estenent la mà, com sempre, a totes les forces polítiques amb les que podem compartir projectes i propostes que generin progrés pel nostre poble. Moltes gràcies. A continuació intervindrà el senyor Andreu Mombrú Fuxet, de Crida Preminenca, candidatura d'Unitat Popular Alternativa Municipalista. Bé, bon dia a tothom, benvolguts previanencs i previanenques. En primer lloc, des del grup municipal de Crida Previanenca, donar la benvinguda a tots els nous regidors i regidores del consistori, esperant poder realitzar una tasca compartida per dignificar la vida dels veïns i veïnes de Premià de Mar. Dit això, em disposo a fer segurament un dels discursos més capritxosos que fins ara ens ha tocat com a grup municipal, i convindreu que és així, perquè, de fet, la majoria de nosaltres fins fa ben poca estona no sabíem qui seria escollit avui alcalde o alcaldessa del nostre municipi. I, per tant, penso que és de justícia intentar explicar o intentar reflexionar sobre com hem arribat en aquesta situació en el municipi de Premià de Mar. Les eleccions del 26 de maig van situar Crida Previanenca com a tercera força política del municipi, amb 1.813 vots, 1.813 persones a les que agraïm la confiança, i amb tres regidors, la Paquita, en Cebes i jo mateix. Per tant, encarem aquesta tercera legislatura amb forces renovades, però amb una mateixa voluntat de capgirar l'estatu quo, la correlació de forces de Premià de Mar, de capgirar l'ordre polític establert per tal de posar-lo al servei de la gent. Nosaltres vam interpretar que el resultat de les eleccions municipals ens donava un triple missatge, o sonava a un triple missatge. En primer lloc, pensem que els resultats de les eleccions ens deia que la majoria de la ciutadania el que volia era canvi, regeneració democràtica, regeneració de l'administració, radicalitat democràtica. En segon lloc, penso, vam llegir en els resultats de les eleccions que la ciutadania ens demanava un gir social. Ha augmentat clarament el suport a les formacions de l'espectre esquerre d'aquest municipi. I en tercer lloc, pensem que les eleccions ens comunicaven que volien un ajuntament republicà, un ajuntament que denunciés la repressió, que demanés la llibertat dels presos i preses, el retorn dels exiliats, i que reclamés l'autodeterminació plena de Catalunya. I nosaltres, com a partit polític, i fent aquesta lectura, el que hem intentat des d'un inici és conjugar aquestes tres demandes. Alhora, per això, també la ciutadania el que ens va dir és que pensem que la fórmula que per nosaltres era ideal per conjugar aquestes tres demandes de regeneració, gir social i accent republicà, segurament la fórmula que per nosaltres era ideal no era possible. Per tant, ens estava demanant la ciutadania també que féssim un esforç de diàleg, un esforç per posar d'acord diferents, per afrontar això des de la pluralitat. I aquesta ha estat la nostra aposta des del dia de les eleccions. L'aposta de Crida Previanenca ha estat aquesta des del dia de les eleccions, amb l'objectiu clar de garantir un govern plural, de progrés, que permetés lluitar de manera eficient contra les desigualtats i avançar en la construcció d'una ciutat inclusiva, intensament democràtica, participativa i amb la voluntat de sumar amb la resta de grups municipals i amb el teixit associatiu i tots els agents
del nostre municipi. Penso que davant d'aquest repte, Crida Permanent, que ha fet un exercici de maduresa i de mirada a llarg termini contra tòpics i prejudicis. I que, després d'un procés assembleari ric, un procés ric en persones i en opinions, hem fet una aposta clara per un canvi en el municipi. I l'hem feta situant-nos allà on fos necessari. Si feia falta garantir estabilitat i, per tant, estar dins de govern, si feia falta disposats també a garantir el canvi des de fora al govern. Com vam dir fa un parell de dies, penso que la pilota estava a la teulada del PSC, que era el PSC que havia de, el Partit dels Socialistes, havia de prendre una decisió atrevida o una decisió conservadora. I jo, senyor Gutiérrez, quan vostè diu que avui comença tot, penso, crec que la seva intenció és sincera i és bona, crec. I agraeixo també l'esforç dels membres del seu grup municipal per intentar bastir un acord. Però hem constatat també que en moments decisius s'han activat frens d'emergència. S'ha activat un fre d'emergència. Un fre d'emergència que pensem que, que ha estat de caire conservador. Pensem més basat en la por, en un interès segurament de partit, que no en una anàlisi de conjuntura estrictament local. I pensem també, o hem patit, i això penso que els hi hem de dir, una certa volatilitat. Una certa volatilitat. En llatí hi ha una locució que diu pactus sunt servanda, que els compromisos es adquireixen per tal de ser complerts, perquè si no pensem que ens situem en una manca de consistència, fins i tot en una manca de respecte, i penso que en alguns moments vostès s'han situat així, aquí. Ara bé, dit això, penso que ni en aquest ni en el pitjor dels escenaris s'ha d'acabar el diàleg i que nosaltres seguim plenament oberts a la construcció, perquè pensem també que en política no es pot situar tot en el pla moral, sinó que bàsicament el que hem de parlar és de política, hem de parlar de projectes polítics. Nosaltres fem bandera de l'ètica i l'ètica és essencial en política, però encara ho és més els reptes de ciutat. I tenim reptes molt importants per davant com a ciutat. La transformació urbanística, evidentment, dels pocs espais que queden sense urbanitzar, Premià de Mar, si apostem per un model de cultura de base, si apostem per la redistribució de la riquesa, per polítiques d'habitatge, per la lluita contra les desigualtats, si apostem per construir un poble educador, si apostem per l'escola pública. Tenim grans reptes com a ciutat i els tenim també, grans reptes que estan molt lligats a les lluites que hem viscut com a ciutat els darrers anys. Venim de la lluita de la xarxa d'habitatge, de la lluita feminista, de la tasca de Premià Cull, de tota la lluita del moviment republicà, de la plataforma per l'escola pública i les federacions d'AFES, de la Maria Pensionista, de les lluites pel territori, per aturar la draga, de la plataforma del port, la CIS, de la plataforma de l'estació, la plataforma Can Sant Pere. I nosaltres volem recollir aquests reptes i aquestes lluites. I pensem, com deien els companys de la coalició, que perdem una oportunitat. Que perdem una oportunitat de construir un govern i un premià que aposti clarament per la inclusió i que lluiti contra tota forma d'opressió. Perdem l'oportunitat de construir un govern de premià que defensi la igualtat i les polítiques d'habitatge, el control dels recursos públics de forma democràtica, la defensa d'un espai públic com a espai d'expressió, la defensa de la construcció de comunitat des d'una mirada feminista. Perdem tota aquesta oportunitat. No la donem per això, per perduda del tot. Una oportunitat que no hem sabut aprofitar, però, i volem també des de Crida Premianenca, volem agrair sincerament a en Pep que ho hagi intentat. Pep, et volem agrair que ho hagis intentat. Pensem, és evident que si tinguéssim un altre sistema electoral, avui haguéssim escollit un altre alcalde. Això és així. I pensem que has demostrat aquest temps ambició alhora que flexibilitat i convicció alhora que capacitat de diàleg. Només et demano, o et demanem des de Crida Premianenca, que aquest sotrac no et faci perdre la perspectiva. Que tinguis present que res és perdut fins que es diu l'última paraula. Perquè això també és cert, la coalició de govern que avui es dibuixa és una coalició clarament feble. És una coalició feble. Fa 4 anys l'alcalde Buch, aquí present, va ser investit amb 10 vots de 3 formacions polítiques. Els mateixos que avui ha rebut el candidat d'Esquerra Republicana. Senyor Méndez, és cert que vostès han estat la llista més votada, això és així, però també ho és que han patit una forta davallada electoral, que venien de molt amunt, i que segurament també la caiguda no ha estat tant com hagués estat per factors extralocals.
Això no s'escapa a ningú. I també és cert que mai un alcalde havia estat investit amb tan poc suport. Pensem que és important que sàpiga llegir bé aquest missatge. No l'enganyaré si li dic que Crida Premiarenca considerem que fins ara no ha sabut demostrar les qualitats que nosaltres entenem que ha de reunir un alcalde, que pensem que ha governat de forma imperativa, amb poca capacitat de generar confiança entre els membres del seu govern, entre els seus socis de govern, amb l'oposició, també amb el teixit social, que pensem que els últims temps de govern s'ha perdut pluralitat i democràcia a la institució, als mitjans i al carrer, i s'ha fet un cert ús partidista i electoralista dels recursos públics, alhora que pensem que els darrers temps de govern s'ha mostrat una clara manca de sensibilitat social, perspectiva de gènere i preocupació per la defensa del territori. Per tant, l'únic que podem desitjar és que tingui prou capacitat crítica com per refer el rumb. Tampoc tenim massa confiança en això, i veiem que el govern en funcions, dues de les mesures que hem vist els darrers dies és que es tornen a donar llicències d'habitatge turístic quan estem patint una crisi per l'accés a l'habitatge greu i que tornem a tenir anunciat el vaixell Draga a les nostres costes, que entenem que malmetrà el litoral. Per tant, tenim poca confiança en això, però tindrem temps de comprovar-ho. Per acabar, nosaltres, per tant, seguim on érem i seguirem sempre allà mateix. Si una cosa no se'ns pot retreure és que no siguem transparents i honestes. Defensant que un altre govern, per una altra política i per un altre Premià, és possible. I ens trobareu, com sempre, al costat de la justícia social, l'ecologisme, el feminisme, la radicalitat democràtica i la república. Sempre de la mà de la societat organitzada. Per això ens comprometem a desplegar la feina feta que hem iniciat les formacions d'esquerres. Per nosaltres manté plena vigència. Situem, per tant, aquesta feina com a brújula del present mandat i l'impulsarem des del carrer i des de la institució, sigui a l'oposició o sigui al govern, amb la mà estesa a tots els grups que han treballat per construir-la. Per acabar, a tots els membres del consistori els desitjo molts encerts durant els propers 4 anys. Tot està per fer i tot és possible. Gràcies. A continuació té la paraula el senyor Josep Maria Ripollès i Ballesteros, d'Esquerra Republicana de Catalunya, Junts per Premià, Acord Municipal. Sí? Sí. Bé, bon dia a tothom. Senyor conseller, diputats, autoritats, regidors i regidores d'aquest consistori i a tot el poble de Premià de Mar. Avui és un dia complicat, és un dia difícil per mi, però primer de tot el que vull fer és felicitar el senyor Méndez per assolir l'alcaldia, però advertir-lo que aquesta serà una legislatura complicada al ser només 5 regidors i regidores al seu govern, fet que denota clarament que aquest ajuntament és molt difícil de governar i de desenvolupar propostes i projectes de futur i de present, on requerirà de molts acords i de molt diàleg, i que ara mateix veig molt complicat. Prengui consciència d'això que li acabo de dir, senyor alcalde. En cas contrari, aviat ens trobarem en un acte molt similar a aquest. Vull posar de manifest que, malgrat que la llista més votada, la de Junts per Premià de Mar, amb 5 representats, els hem igualat. Esquerra té 5 regidors i 5 regidores capaces per governar aquest poble i teixir complicitats, com així ho hem estat fent durant aquestes últimes setmanes. Dic que la nostra llista ha contingut un increment més que important, diria que històric, on des d'aquí agraeixo molt profundament i molt sentidament aquest recolzament que ens van fent sentir cridats i legitimats a liderar un procés de canvi que considerem i seguim considerant absolutament necessari, sempre pensant en Premià de Mar i la seva gent. De seguida vam rebre el suport incondicional, positiu, obert, decidit i valent de Premià en Comú Podem i de Crida Premianenca, dels quals, des d'aquí, només tinc paraules d'agraïment, de complicitat, i que tingueu clar que som i serem els garants d'aquest canvi que Premià mereix.
Moltes, moltes gràcies per aquestes setmanes intenses, per aquestes hores apassionants, però també vull agrair la feina feta, les discussions i els debats també dels regidors i regidores del PSC Units per Premià. Durant aquestes darreres setmanes teníem el compromís del vot de 10 regidors i regidores, però ens mancava un de sol, un sol vot valent per fer efectiu aquest canvi que ens reclamen les 7.189 persones en forma de vots dels grups municipals d'esquerres que fan més del 50% de l'electorat d'aquest poble, amb Crida Premianenca, Premià en Comú Podem, Esquerra Republicana i el PSC amb Units Premià. Les quatre formacions hem estat treballant programes, cartipàs, prioritats, però també les divergències, els que ens desuneix. Hem treballat com un autèntic equip, tal com deia el preacord signat per les quatre forces polítiques el passat 2 de juny, on s'establia que el 12 de juny, com a data màxima per tenir l'acord definitiu que donés estabilitat en aquest govern a Premià de Mar. Feina que no ha estat gens fàcil i que tot i a tots estaven convençuts que es duria a terme i que res feia preveure que s'espatllaria. Perquè sobretot hi havia compromís i molta, molta il·lusió. Però no ha estat així. No ha estat possible. Ho hem intentat per fer-ho possible. A última hora, fins i tot ahir a quarts de 12, se'ns van desmarcar del pacte de progrés, el d'esquerres. Un programa ple de polítiques socials, republicanes, on posaven les persones al centre de les polítiques municipals. Però no tingueu cap dubte que molt aviat ho tornarem a intentar. I no puc ser per criteris i ordres de partit, per un partit que no ho ha permès, per manca de valentia, per por, sense escoltar la voluntat majoritària del poble, expressat a les urnes. No ha pogut ser per les imposicions de les direccions del PSC, que supeditava la decisió en moviments comarcals i nacionals on el seu cap de llista o no ha sabut o no ha volgut transmetre a la seva executiva la força d'aquest projecte conjunt. Però ara té l'important repte de saber explicar-ho els motius de la seva militància als seus electors i a tot Premià, perquè el PSC no ha tingut en compte la voluntat de la ciutadania de Premià i ha tingut més en compte el que passarà a la tardor amb les mobilitzacions populars arran de la sentència del judici. Això ho diu tot. Avui perdem una gran oportunitat, una oportunitat de canvi de trajectòria d'aquest poble i del nostre ajuntament, del que demana la gent i el que jo en faig responsable, el seu cap de llista, en David Gutiérrez, que no ha estat valent, que no has estat clar, que no has defensat el projecte amb contundència, ni amb rigor, perquè no te l'has cregut. Si avui tot el que has dit aquí ho haguéssim plasmat, tot això no seria una carta als Reis, sinó seria realment el projecte que desenvoluparíem per premiar. Però també vull defensar i agrair una altra vegada els dos regidors i regidores que en tot moment han estat aportant, treballant, debatent i, en definitiva, sumant. Us ho agraeixo molt. Però ara mateix ens genera dubtes confiant al PSC. Però ens hem de tornar a seure i hem de tornar a parlar. Però com a segona força més votada i cap de l'oposició, tenim la voluntat de seguir treballant, de treballar en fort, per una oposició constructiva com som nosaltres, però també molt intensa. No podem permetre deixar aquest ajuntament que vagi a la deriva i s'aturi. Ja porta molts anys aturats. En som conscients i en serem responsables de fer-ho. Buscarem les diferents fórmules d'encaix, però sabem en qui comptem i el que volem. Vull aprofitar per demanar disculpes al poble de Premià, als treballadors de l'Ajuntament, a tothom al qui els hem generat unes expectatives de canvi, per no assolir-ho a dia d'avui. Ho hem intentat tot, però a vegades no és possible. A partir de demà ja veurem, tot està obert, i nosaltres, Esquerra Republicana i el seu cap de llista, no defallim ni defallirem, i continuarem treballant i lluitant perquè Premià de Mar esdevingui aquest canvi profund. Hem estat molt a prop, però això ni de bon tros ha acabat. Tot just comença. Moltes gràcies. El Parlament de Pep Ripollès.
explicant també que fins ahir a la nit, a 2:15, s'estava pactant aquest acord d'Esquerres que s'ha suposat l'alcaldia per Esquerra Republicana de Catalunya. Serà en aquests instants quan Miquel Àngel Méndez passi al seu Parlament. Conseller, diputat, regidora, regidors, públic assistent, en primer lloc el que m'agradaria és felicitar a tots els regidors i regidores, tant els que renoven el seu càrrec com els nous que s'incorporen i que han pres possessió avui de la seva acta. A part de la felicitació, recordar-los l'honor que suposa per tots els regidors i regidores representar un grup de la nostra població, desitjar-los molts encerts i molta sort, no? Durant els darrers anys hem tingut la responsabilitat del govern de Premià de Mar i avui es renova aquest mandat. Tot i que les darreres setmanes hem tingut ocasió de fer balanç del darrer mandat, crec necessari fer un breu resum d'allò més destacat. El 16 de desembre del 2017 vaig agafar el relleu en l'alcaldia donant continuïtat a la tasca de 10 anys de Miquel Buch. Aquell dia ens vam fixar 6 eixos que havien de definir la nostra actuació, que eren proximitat, neteja, educació, ensenyament, obres i activitats. Una proposta de govern amb la que van comptar amb la complicitat del nostre soci de govern, el Partit dels Socialistes de Catalunya, amb els que hem mantingut una satisfactòria col·laboració des de l'any 2012. Modestament creiem que els resultats d'aquests propòsits ha estat favorable i el sentit majoritari de la nostra població és aquest. La imatge del municipi ha experimentat un gir cap a una població més neta, sense cartells i grafitis a les parets, amb més zones enjardinades i millora de carrers i places com la Gran Via, la Riera, el Camí Ral, la Salle Sud, Can Fitó, Plaça Nova, Plaça Salvador Moragues, Plaça República, Plaça Maresma, Parc 1 d'Octubre i més que en deixo pel camí. En recuperar la mirada al mar, la facilitant la construcció del nou port amb més de 15.000 metres quadrats d'espais verds i equipaments, instal·lant il·luminació solar al passeig marítim i reformant i decorant els passos soterrats. Hem millorat la mobilitat, fent realitat un autobús gratuït que uneix tots els barris amb els principals serveis i comerços i hem creat bicicarrils per fomentar l'ús de la bicicleta. En l'atenció a les persones hem incrementat substancialment les ajudes a les persones que les necessiten. Hem subvencionat els llibres i material escolar a totes les famílies i hem creat projectes per atendre persones grans com el RADAS o l'Aula Respir. Hem impulsat noves activitats per a totes les edats, instal·lacions esportives a parcs i places, la ronda de Premià, diumenges en família, patis oberts, Premià Valla. Durant aquests 4 anys s'han destinat 11 milions d'euros a noves inversions i infraestructures i equipaments i un increment de més de 2 milions i mig d'euros, passant de 9 a 11 milions i mig en la prestació de serveis com l'atenció social, l'ensenyament, la promoció econòmica o la cultura. I tot mantenint la mateixa pressió fiscal i deixant el municipi sense cap deute bancari. En definitiva, un balanç de gestió amb moltes millores que fa que ens podem sentir satisfets de la feina feta. Una feina que no hauria estat possible sense la col·laboració d'altres formacions polítiques, com és el cas, com deien, del Partit Socialista de Catalunya o els acords puntuals amb el Partit Popular i Esquerra Republicana de Catalunya. I ens hem presentat a unes eleccions amb diferents obstacles, tant interns com externs. Hem sofert una oposició interna a nivell local que no va admetre el resultat democràtic i va crear una fracassada alternativa. Hem vist com el nostre grup municipal es fragmentava. Hem assistit a pressions per part dels que ens demanaven compromís per no pactar amb determinades forces polítiques i després comprovem com ells han intentat fer els pactes que rebutjaven, fins i tot després de signar documents. I hem assistit a una campanya electoral carregada de mentires, calúmnies, falses acusacions o debats amb espectacles lamentables, en la que alguns es presentaven sense programa, amb l'únic objectiu manifestat de fer-nos fora. Però la realitat és tossuda i hem guanyat les eleccions. Hem guanyat amb 424 vots més que el segon. I aquest resultat ens dona tota la força per intentar mantenir el govern de Premià de Mar. Hem intentat buscar acords amb tots aquells que han volgut parlar amb nosaltres. Amb alguns hem arribat a importants aproximacions, però amb altres no hem tingut massa ocasió de negociar formes de govern ni de comparar programes. Més aviat ens hem trobat, després de contactes preliminars, amb manca de resposta a les nostres peticions de diàleg. No obstant, continuarem intentant acords que donin més estabilitat al poble. Durant aquestes setmanes hem assistit a intents declarats d'acords de tota la resta de formacions polítiques, no per compartir programa
o destacar aspectes que puguin afavorir el benestar dels premianencs, sinó únicament per fer-nos fora a nosaltres. Hem sentit declaracions tan curioses com les d'aquells que sempre ens han acusat de pactar amb els del 155, ara cercar fórmules de complicitat per a fer un govern d'esquerres. Però sembla que no s'han posat d'acord i finalment governarà la llista que ha estat més votada per la població, la llista que vol que governi la major part de Premià de Mar. I acatant el resultat de les urnes, assumim la responsabilitat de govern, un govern amb 5 regidors, per tant un govern no tan fort com voldríem, que tindrà dificultats per desenvolupar el nostre programa, som conscients, però lluitarem sense descans per aconseguir realitzar els nostres 150 compromisos. Aquests compromisos responen a necessitats de la nostra població i són fruit de la relació constant mantinguda amb els veïns a través de reunions amb desenes de persones per barris, els contactes personals i en tots els mitjans de comunicació que tenim a disposició de tothom. Hem de donar continuïtat a la tasca de manteniment dels nostres carrers i places, amb més neteja, més enjardinament i més adaptació de voreres. Hem d'intentar el desenvolupament urbanístic dels espais que ho poden permetre, cercant beneficis per a la nostra població com més habitatge social, protegit i assistencial, aparcaments, espais verds i altres equipaments. Volem la solució definitiva per a les nostres platges, la senda marítima que connecti amb Vilassar de Mar, un espai intergeneracional al solar del Cram, l'edifici de l'escola Mar Nova i la segona escola Bressol, una sala de vetlles o un repartiment just dels espais municipals alliberats amb el trasllat a Cal Escoda per afavorir entitats i activitats. Volem treballar conjuntament amb els nostres comerços per a un major desenvolupament de la seva activitat, incloent la solució al mercat municipal. Volem reduir al mínim la desocupació, un ensenyament excel·lent, inclusiu i amb oportunitats per a tothom. Volem atendre les necessitats socials i el reintegrament de les persones a una vida plena. Volem una població segura, respectuosa amb el medi ambient, un Premià de Mar que tingui una intensa activitat cultural on l'esport sigui un dels aspectes més potenciats, on hi hagi activitats per la joventut i per les persones grans, on el respecte sigui el seu principal valor, respecte a tothom, sense discriminació en funció de sexe, religió o ideologia. Volem un Premià de Mar que aprofiti les noves tecnologies per la millora de l'eficiència, amb un contacte permanent amb els veïns i l'obertura de canals de participació. Som conscients que 5 regidors són pocs per poder desenvolupar totes les actuacions, però el nostre compromís està centrat en el treball incansable i en la cerca de col·laboracions des del primer dia, ja siguin puntuals o permanents, en totes aquelles formacions que vulguin treballar pel futur de la nostra població i per la millora del benestar de tots. Evidentment, la nostra prioritat serà l'acord amb el fins ara soci de govern, el Partit Socialista de Catalunya, amb qui fa temps que compartim projecte per Premià de Mar. Però estenem la mà per compartir el govern amb altres formacions, amb totes, i més després de les advertències que ens ha fet el senyor Ripollès. També volem comptar amb el suport de tots els veïns i veïnes que ja sigui individualment o a través d'entitats aporten la seva col·laboració pel millor funcionament de tot. I per descomptat amb els treballadors municipals que sempre ens han donat el màxim i de ben segur ho continuaran fent. Només en resta per acabar tots els agraïments. En primer lloc, a les 2.745 persones que ens han donat la seva confiança a les darreres eleccions, els regidors que fins ara han format el govern i després els 20 candidats de la nostra llista i resta de voluntaris que han treballat moltíssim durant la campanya. Hem format un equip fantàstic que mantindrà el seu lligam en el futur per fer-nos un col·lectiu molt fort. Gràcies als nostres representants polítics comarcals i nacionals per tenir sempre el seu suport. Gràcies als treballadors municipals que sense el seu esforç no podríem fer realitat els nostres projectes. I finalment, i no per això menys important, sinó al contrari, l'agraïment més profund i des del fons del meu cor a la meva família. A la Tere, per ser sempre, per celebrar els bons moments junts i patir també les adversitats. A l'Helena i al Miquel, els millors fills que un pot tenir. A
al Toni i la Carmen per fer-los feliços a ells i a la petita Emily per donar-nos la il·lusió i les alegries que ens dona. Moltes gràcies a tots. El Parlament... Donem per finalitzat el ple. Moltes gràcies a tots.